acord entre el Ministeri de Foment i la Generalitat Valenciana en matèria ferroviària, on també la línia Xàtiva-Alcoi queda afectada. Ens alegrem que per part del Govern d'Espanya vagin a invertir-se 3.400 milions d'euros en el pla de rodalies de la Comunitat Valenciana i 555 milions d'euros la Generalitat Valenciana. I clar que ens alegrem que vagin a realitzar-se per fi actuacions en la línia Xàtiva-Alcoi i en l'estació d'Ontinyent. De moment, el Ministeri de Foment, més enllà dels anuncis que ahir van fer a dues parts, ja està invertint en l'estació d'Ontinyent. Però ens haureu de permetre que siguem un poquet cautelosos. Estem farts dels anuncis per part de la Generalitat. Quan s'anuncia una inversió a favor d'Ontinyent, és per alegrar-se, clar que sí, però fins que no es materialitza no podem tirar trons. Sols vaig a dir-vos un dato. L'estació d'Albaida està anunciada des de 2005 i en 2007 van eixir a concurs les obres. No ho dic jo, podeu veure perfectament el lloc de número 5.617, està publicada a la licitació d'Albaida. Doncs mira, abans d'ara encara no s'ha posat ni una pedra. I això és el problema, que tot és propaganda, perquè el Consell de Camps s'ho van portar tot en bigotes. I mafiós. I sé que tenia el número de telèfon de la senyora Insa, que pagava els actes del Partit Popular. No obstant, així estarem nosaltres, de moment, per a continuar reivindicant inversions per a Ontinyent. Ara, i d'ací poc, estarem tocant totes i cada una de les portes de les diferents administracions existents en benefici dels interessos d'Ontinyent. No ho dubte. Moltes gràcies. Teniu alguna pregunta? Sí que era una roda de premsa amb moltes dades, de tota manera us farem aplegar als... De l'estació de premsa o alguna cosa de la construcció? Més enllà de l'anunci que han fet, sí que sabem que des del ple general es contemplava ja baixar-li l'estació. No obstant, si per a qualsevol pregunta més concreta sobre l'estació d'Ontinyent, jo crec que no tindreu cap problema en fer les preguntes en la següent roda de premsa que donarà la senyora alcaldessa, que és ella qui li correspon respondre les preguntes. Una cosa. Davant d'aquest repte, les actuacions de l'Ajuntament per afrontar les actuacions que es puguen dependre per afrontar la situació econòmica a Ontinyent van a ser nules, no? Perquè si damunt de tots els diners no van a poder emprendre actuacions. Efectivament, si no reben més ajudes per part d'altres administracions, que és el que hem dit, que això aporta també a endeutar-se l'Ajuntament, clar, que han fet? Doncs fer préstecs. Cada vegada estem més endeutats, estem hipotecant el futur d'Ontinyent. I ja estem en 20 milions. Quan rebam la liquidació del 2009, l'oficial, perquè encara no ho sabeu, com el pressupost encara no sabem res d'ell, no tenim la liquidació, comprovarem encara més datos, però del que sabem és un poc per a tirar-se les mans al cap. El pressupost per aquí ja està. Sabeu si contempla alguna cosa? Nosaltres encara no tenim ningú dato, no ens han passat informació ni els documents que fan falta per a l'aprovació del pressupost, no liquidació ni res. Ens van dir que ens ho passarien en temps, no sé ni siquiera quan serà el ple de pressupostos. Per tant, una cosa més? Doncs bueno, no estamos en